Bé, moltes gràcies a totes i a tots per vindre a aquesta convocatòria en la que la regidora de Cultura i jo, com a regidor de Consum i Comerç, volem presentar-vos una nova edició i una nova programació de bueno, esta festa nostra, esta festa en la que nosaltres ens sentim orgullosos de ser valencians. Bé, n'hi ha diverses novetats enguany. Hem programat diferents accions i diferents espais que bueno, són un poc novedosos comparat amb el que estava fent-se fins ara. Hem volgut, des de la regidoria de Consum, hem volgut centralitzar totes les activitats possibles a la Glorieta, a la fireta, la tradicional fira del 9 d'octubre, i hem tornat a incorporar a la Glorieta a la fira del llibre en València, que va ser realment la originària d'aquesta fireta tradicional alcoyana. Per altra banda, també contar-vos que, a més de llibres que estaran allí en la Glorieta, la fira del 9 d'octubre es comportarà de 37 parades de venda de productes variats, tant d'artesania com productes típics d'alimentació, com xocolata artesà, mel, dolços, fruites confitades, gravats, il·lustracions, i inclús enguany tindrem també retratistes que estaran fent tant caricatures com retrats de diferents estils d'aquelles persones que s'arrimen. També tindrem complements textils, bisuteria, pedres, porcelana, sabons, aromateràpia i joguets. Al final el que hem volgut és recuperar un poquiu la tradició dels artesans valencians. Hem buscat una selecció d'artesans i de productes tan tradicionals com el mètode tradicional de fabricació, però novedosos. Des d'aquestes 37 parades, 5 pertanyeran a productes artesans alcoyans, el que nosaltres li hem anomenat la fireta alcoyana, en la que comerços i artesans d'Alcoi pues, tenen representació en aquesta fireta. Sí que és de veres que n'hi havia més, però al final per temps no hem pogut incorporar-los i la nostra idea és que aquesta part vagi creixent any rere any. També tindrem una altra secció que serà una fira de menjar. Comptarem amb creps, gofres, garrapinyades, castanyes, dacsa i un forn de llenya que farà carn i creïlles rostides. És la part un poc d'hosteleria, perquè també el que volem és que les famílies, la gent, vagi a la Glorieta a passar el dia, a intentar aconseguir una experiència completa. També des de Cultura s'han programat diverses activitats per a tindre també l'oci allí, que ara vos contarà la regidora. I bé, sense més, vos passe... Bueno, sí, mentira, també tenim una novetat enguany i és que hem programat un concurs de paelles, un concurs popular de paelles per al diumenge, per al dia 8. El dia 8 es farà un concurs de paelles a migdia i es podrà apuntar la gent en el mail 9octubre@alcoi.org en grups de màxim 10 persones. I bé, la veritat és que pensem que pensem que és molt divertida, que recuperem aquesta tradició de l'arròs que tenim a la nostra comarca i al final a tot arreu del País Valencià, i la germanor de fer els grups, de passar aquest dia festiu entre tots i per descomptat al voltant d'una taula que al final és el que ens agrada a les valencianes i valencians. Bé, doncs passe a que la regidora de Cultura explique la seva programació. Bé, a veure, una de les coses més que trobem que és fonamental, no, en aquest 9 d'octubre, ha sigut que nosaltres hem creat un grup de treball que es diu el 9 d'octubre, no? I que precisament el que hem volgut fer ha sigut que siga més participatiu. Estem comptant amb els grups de danses,
amb els usos de xirimites i tabals i totes aquestes associacions que han volgut apuntar-se i que evidentment enguany hem començat i ja de cara a l'any que ve, si hi ha més gent que vulgui entrar, no hi ha cap problema, ho mirarem, perquè el que volem és que sigui una cosa participativa i que realment siga lluny de ser aquest dia festiu que la gent se'n va de pont, que siga una festa realment en el coll. Aquesta és la diferència que volem donar-li, que sigui una festa, que tinga la seva pròpia entitat de veritat, que torni a aquesta entitat i que realment siguin uns dies que la gent puga gaudir al carrer de la festa del 9 d'octubre. Bé, com heu vist, teniu així la programació, no vaig a contar-vos-la tota, val? Simplement sí que vull dir-vos, a banda de lo que és aquest dia 8, no? Bueno, començarem, evidentment, amb el ja tradicional Correfocs, que això a la gent, la veritat, és que agrada moltíssim i és una activitat molt bonica i que clarament tots identifiquem amb aquest 9 d'octubre. El dia 8 té una importància bastant especial, no? Perquè igual que tenim aquest concurs de paelles per a vesprada, a més, anem a gaudir de dos concerts de grups d'Alcoi, de música de rock en València. Vull dir, és un dia absolutament festiu al carrer, gratuït, perquè tot el món pugui participar i pugui gaudir. I, bueno, i sobre l'acte institucional, enguany, bueno, jo voldria anunciar, no?, que el presentador serà Xavi Castillo i que, bueno, que el nostre artista, no?, que va a llegir i fer el manifest és l'actor molt reconegut Pep Sellers. Val? A més, enguany, més allà de fer el concert que ja venim escoltant i gaudint durant tots aquests últims anys, el que hem volgut ha sigut diversificar una miqueta més aquest acte, donar-li una miqueta més d'entitat per si mateix, val? I sobretot també barrejar la modernitat com és la dansa aèria que ens la portarà Sara Bernabéu, amb una cosa tan valenciana i tan tradicional com són els grups de xirimites i tabals. Hem volgut fer una barreja entre la part més valenciana i més tradicional amb la part més moderna i una de les arts més oblidades que tenim ací, que és la dansa, precisament. Buscar aquesta dansa amb la seva modalitat, diguem, o una de les modalitats més modernes i més actuals que tenim. Bé, simplement ja dir-vos que esperem que tots ho gaudiu moltíssim, que esperem també que de cara a l'any que ve això sigui encara més gran, que puguem gaudir més encara del nostre carrer, de la nostra fira, que tenim moltíssimes activitats, com veieu, tenim activitats molt tradicionals des de les danses fins a rock actual, val? Que va des de... una altra activitat molt important és el taller pràctic sobre els documents medievals i es farà la visita a l'arxiu. Aquesta té importància especial perquè, clar, són grups molt reduïts. Aquesta sí que és important apuntar-se, tot i que són gratuïtes totes, aquesta sí que té un nombre màxim de persones. Va, anem a fer dos grups, mal, el de les 11 i de les 12, i sí que, clar, aquelles persones que estiguin interessades, és interessant que ja vagin apuntant-se i agafant hora. Si teniu alguna pregunta, podem contestar-li. Has dit en la fira de comerç, de artesans, era una part de Collana. De quants? Sí, la fira d'Alcoyana seran 5 parades. I són més de 37 o no? No, dins de les 37 estan aquestes 5. I què és el taller de portar els gegants? Aquest taller va a fer-lo el grup de danses Sant Jordi. Mal, jo entenc que seran els nanos i gegants que fan ells, mal, ensenyar, clar. Sobre el concurs de paelles, podeu especificar més si la gent que s'apunta ha de portar-se material, sí, els ingredients, o hem de pensar la logística, la banda que s'han d'inscriure? A veure, des de l'Ajuntament el que anem a portar va ser l'espai, anem a portar la llenya i anem a portar les trevedes, els triàngols per a portar-les, per a
fer cuinar. Sí que és de veres que aquelles persones que s'apunten hauran de portar-se la paella i els ingredients. És un concurs lliure, en el sentit de que no existís una recepta única de paelles. Farem pues això, un concurs lliure. La intenció més avant és que enguany no hem pogut fer-ho per falta de temps, vam entrar fa uns mesos al govern, però la intenció és afavorir el comerç de quilòmetre zero en posteriors edicions, si en aquesta edició hi ha el recolzament de la població adequada. Hi ha possibilitat que es creïn menjar-se? Sí, sí. Estaran en la glorieta. La part estarà fora de... Exactament. Més que res perquè al final fer les fogueres dins de la glorieta amb els concerts, amb les parades, pues és un poc complex. Sí que de veres que pensem que la glorieta, al ser l'epicentre de la festa del 9 d'octubre, és el lloc adequat, el lloc idoni per a fer les taulades i per a poder dinar. El jurat estarà constituït per hostalers de la nostra ciutat i per part de les entitats, algunes entitats que hem seleccionat de la ciutat. El premi és simplement un títol, vamos, és sí. No hi ha premi econòmic, ni no. Ni quilos de rosa, no. Vale, entonces voy a preguntar a Àngel Guedes, ha donat un premi en el 9 d'octubre, ha dit el pòstum, aquest any que ja, per saber el motiu. Sí, és el... A veure, ha sigut, anys enrere sí que es va donar, val? En principi va començar el premi 9 d'octubre a nivell individual i a nivell col·lectiu, val? I dins d'aquest títol individual també hi ha persones que evidentment pues, havien faltat. Es va arribar a inclús dividir, no? Entre dins d'aquest títol individual les persones que havien faltat i les persones que no. Hem decidit dins del consell, es va dir, bueno, pues es feia simplement el títol individual independentment de que aquesta persona estigués viva o no. Però, vamos, però que això no vol dir que no es contemple el que una persona hagi faltat, que no es puga dur i que no es puga proposar. Les diferents comissions, que són tant les comissions com els partits polítics, que són els que duen aquestes propostes, poden continuar proposant a una persona que hagi faltat sense cap problema. I dins de el Consell és el moment en el que, bueno, es fan aquestes votacions i guanyen uns o guanyen uns altres. Però, bueno, però que pot haver, si l'any que ve, si guany no, l'any que ve o l'altre, pot guanyar aquest títol individual una persona que hagi faltat? Sí. I com heu esmentat la data sencera, com va ser l'estructura? És a dir, comença la banda de música interpretant el concert, es donen els premis, es fa la... Sí, bueno, més o menys. La escaleta, més o menys, val? Bueno, pues tindrem, començarem amb aquest concert, després, bueno, i tot això, evidentment, pues, el fet que tinguem a aquest presentador, no?, també ens donarà una miqueta, no?, més de vida, a lo millor, no? Bueno, després es farà l'entrega de premis i acabarà amb un espectacle que és la barreja de la dansa aèria amb la música de dolçaines i tabals. Ah, que això va fusionar. Sí, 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 sí. És que això era un poc el poder fusionar precisament algo que fora molt tradicional i molt valencià amb una cosa que fora molt novedosa i bueno, que i a més que fos una disciplina que fins ara no s'havia vist i que és una de les que més oblidem, no?, que és la disciplina de la dansa. Aleshores, mentre els dolçaines interpreten, es farà la coreografia de dansa. Sí. Sí, sí, bueno, és un espectacle que s'ha creat expressament, l'han creat, jo tampoc l'he vist, vull dir, és un espectacle que es crea expressament per al 9 d'octubre, per al COI. Hem comptat amb les quatre colles que tenim al coll. Sí.
Bé, al final, el que, com ha explicat Elisa, el que realment volem és... Nosaltres ens sentim orgullosos, tenim una tradició i tenim un passat que ens fa ser orgullosos, però també tenim un futur i tenim un futur molt encoratjador. I la idea que tenim i la que este govern va practicar d'ací endavant és un 9 d'octubre en el que fusionarem tradició i modernitat. Anem a intentar tindre el millor de la nostra tradició i el més innovador i el més punter que es crea a aquesta ciutat o al País Valencià. Gràcies. A vosaltres. Gràcies per vindre.